Dijous 24 de novembre es va fer una concentració i una roda de premsa a la plaça Raval de Montserrat de Terrassa amb motiu de la preocupació dels diversos casos d'abusos de poder policial municipal, com va ser el cas de Jonathan Carrillo, mort fa dos setembres. L'incident que va acabar amb la mort de Jonathan Carrillo encara tampoc hi ha data de judici. El jove terrassenc de 26 anys va morir al vespre del 15 de setembre del 2009. Mentre la policia afirma que el jove va caure perquè anava borratxo i van sopegar, dues veïnes testimonis dels fets van explicar una altra versió. La víctima va caure a causa d'un fort cop que va rebre per part d'un dels quatre agents que el rodejaven. El jove moria al cap de poques hores a la mútua de Terrassa. Però la família no seria avisada fins 10 hores més tard. La raó per la qual estem aquí és que la nostra preocupació arran dels darrers episodis d'abusos de poder protagonitzats pel cos de la policia municipal de la nostra vila. Són coneguts els casos de diversos incidents ocorreguts durant els darrers anys en els que la policia municipal de Terrassa, extralimitant-se de les seves funcions, s'ha vist implicada en amenaces, agressions a ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat, i fins i tot en la mort d'un d'ells. Inquietant és que no hi ha hagut un pronunciament públic, ja no parlem de rebuig, dels responsables polítics més enllà de derivar-nos al poder judicial, rentar-se'n les mans i defugint la seva responsabilitat en les accions de la policia local. Perquè no volem més morts ni abusos. Exigim que cessin les actituds i agressives violentes per part de totes les policies existents, que s'esclareixin tots els casos de violència policial i que s'apliquin les mesures pertinents perquè aquests casos no tornin a succeir. Que les persones i les institucions implicades assumeixin les responsabilitats, perquè si la justícia ha de ser igual per tothom, això s'ha de demostrar amb fets i no amb impunitat. Bueno, sí, ja s'ha presentat la pregunta, han respost, una miqueta tirant pilotes fora, ens han parlat de, en lloc d'assumir responsabilitats i culpes, ens han dit que és un problema que tenim nosaltres de confiança amb la policia, i en el cas del Jonathan, els policies que estan implicats en la mort de Jonathan Carrillo continuen circulant pels nostres carrers i en teoria vetllant per la nostra seguretat.